La regidora ha parlat de mesures i actuacions antigentrificació. El govern de la ciutat i els districtes el que està fent els darrers anys, al nostre parer, i sent molt generosos, tot plegat amb prou feines arriba a la categoria d'experiments d'antigentrificació. Tenim el tema de l'accés a l'habitatge com un incendi desbocat i vosaltres, a vegades, tenim la sensació que us dediqueu a bufar espelmes. Explicar-vos el nostre posicionament sobre la futura museïtzació del dipòsit d'Esquer al carrer Diputació, que suposo que tots sabeu que el més probable, un 99% de probabilitats, que el dipòsit que es va trobar, que està en molt bones condicions, doncs pertanyi a l'antic Hostal Vell de Joan Corrades, que va ser qui va donar nom al barri d'Hostafrancs, que va ser enderrocat en 1928 i que amb l'enderrocament també de la Casa de los Pollitos seria l'únic vestigi o el primer vestigi més antic que tenim de la formació del barri, amb la qual cosa entenem que és una oportunitat de mantenir part del patrimoni històric i arquitectònic del barri, que reforci precisament a nivell simbòlic i doni identitat al barri d'Hostafrancs, amb la qual cosa entenem que un compromís ferm polític per part de tots és una cosa que entenem que és necessària i que és una gran oportunitat que no podem deixar perdre. Sabeu que la Casa de la Premsa va en marxa, el govern fa la seva feina, però tots sabem que un projecte com aquest, abans no s'iniciïn les obres, com a mínim passarà un any i escaig. Per tant, com que hi ha col·lectius que s'estan reunint, no hi ha sanitaris, doncs fem un prec demanant que es faci una actuació contingent, no diguem ni el pressupost, que com a mínim contempli els sanitaris, si hi ha algun element més amb els col·lectius que es reuneixin. La nostra pregunta és quin és el temps mig d'espera per a un habitatge d'emergència social al districte de Sants Montjuïc i quina és la previsió per reduir al màxim aquest temps d'espera. Aquesta pregunta sorgeix atesa la situació d'emergència habitacional que pateixen els barris de Barcelona i concretament el nostre districte. Pel que hem pogut saber, hi ha 42 famílies al nostre districte esperant un habitatge d'emergència social i suposem que aquestes dades encara seran més preocupants si prenem en consideració les dades que s'han d'incloure de la mesa de febrer que s'ha fet. Abans que traslladin totes les culpes a la Generalitat, volem deixar clar que sabem que el Consorci està format per l'Ajuntament un 40% i la Generalitat un 60% i que es va modificar el reglament d'accés facilitant l'entrada de famílies sense ingressos i persones sense títol legal habilitant i gràcies a aquest canvi es va incrementar el barem d'ingressos de les persones adjudicatàries. Això està bé, però també té una part negativa, que és que va augmentar la gent que podia entrar a la mesa d'urgència. Per tant, augmentant les expectatives de la ciutadania, però sense poder-los oferir alternatives d'habitatge. I les xifres parlen per elles mateixes, 260 famílies a tota Barcelona.